infraccions que es duen a terme a la zona costanera d'aquest terme municipal. Ja fa un mes que els agents patrullen per les platges del municipi i en els primers 15 dies de funcionament ja confiscaren un miler de productes i identificaren més de 150 persones. Avui hem vingut fins al municipi de Capdepera. Aquí, la policia local ha posat en marxa enguany una unitat específica de platges. Quatre agents de la policia local recorren a diari les platges i les zones més turístiques per tal de combatre les infraccions que aquí es cometen. Han passat tot un matí amb ells i això és el que han vist. Surten, com cada dia, des de mitjan mes passat, de vés les 10 del matí, per davant una jornada en què recorreran les platges del municipi. Mai no fan la mateixa ruta, per tal que sobretot els tiqueters i els venedors ambulants controlin la seva rutina. Així que avui, la primera aturada ha estat la platja de Son Moll. Aquí el matí està molt tranquil, només uns joves els donen l'avís que han trobat un telèfon mòbil dins l'aigua. Des del quiosque de platja ens asseguren que ja han notat l'efecte dissuasori de la presència de la policia a la platja. Estan cada dia, o sigui que no fa falta que els avisem. En els clients els molesta pot saber que hi ha ambulant, que diguessin que no. I de fet, té altra quina part que no venguin perquè molestaven i ja no era un, eren quatre o cinc. De camí a Cal Agulla, la segona de les aturades d'avui, els agents localitzen un grup de tiqueters. L'ordenança municipal els permet exercir la seva activitat a les portes dels seus locals, però no a les platges ni enmig del carrer. Bueno, estos son los tickets de promoción que dan los turistas, apuntan el nombre de las personas, la fiesta. Una activitat, la publicitat dinàmica, que només durant la segona quinzena del mes de juny va generar un total de 116 denúncies. Estem el 80% damunt la platja, no els deixem fer l'activitat. I ells aprofiten per intentar captar el client antes que arribi a la platja o quan torna de la platja. Una altra de les infraccions que més denúncies genera és la venda ambulant. I res més arribar a Cal Agulla, ens topam amb aquests dos venedors. A partir d'aquí, els agents els identifiquen, els imposen una sanció econòmica que pot oscil·lar entre els 60 i els 750 euros i els decomissen el material. Un total de 130 gafas de sol, 40 relojes i diverses pelucas, 3 o 4 pelucas. Un dels venedors ens diu que sap que l'activitat que realitza és il·legal, però que d'alguna manera s'ha de guanyar la vida. Ara queden a la platja sense el material que duien per vendre, perquè de tornada al quarter de la policia local, tot això es dipositarà en aquest magatzem. Sí, això és el que duim de la temporada d'enguany, de l'any 2013. Si normalment fent la denúncia hi ha material que és legal, és a dir, pagant la sanció se li torna. Normalment de cada 10 denúncies 9 són il·legals perquè són marques falsificades, per tant no se torna, se fa un acte a final de temporada, se destrueix. La unitat de platges de Capdepera es va posar en marxa ara fa tot just un mes i en només els primers 15 dies identificaren més de 150 persones, decomissaren més de 1.000 objectes, la majoria ulleres de sol i rellotges, i evitaren l'entrada d'un miler d'objectes de vidre a les platges. La temporada per a ells acabarà a final d'octubre. Fem ara una pausa per la publicitat i en tornar entrem a la cuina amb en Soldat. Soldat, què mos fareu avui? Victòria, estem a la cuina de restaurant Zebra Sant Antoni de Portmany i us prepararem dos plats en molt poc temps, en 5 minuts. Us farem un pollastre en escurri i un milfulles de provolone. Us ho mostrem d'aquí a pocs minutets a la mirada.